corresponga per família. Després, un altre element que era interessant era el tema que ja apuntava Sergi, era el tema de compaginar la vida laboral i familiar, i que això no siga únicament una mena d'eslògan que tots gastem però que difícilment duem a la pràctica. Si mirem el sexe de la majoria de les persones que porten els xiquets a les escoletes, normalment són dones, perquè d'alguna manera és ella la que primer abandona el lloc de treball per a tindre cura de les criatures, tot i que ara en la situació d'atur que n'hi ha, ja n'hi ha molts pares que també estan desocupats i que van a portar els seus fills a l'escola. Però pensem que era una forma de possibilitar la integració de la dona en el món laboral i social que pensem que li correspon. I això també és un model de cara a aquests xiquets que van a l'escola. La societat és plural, té homes i dones que treballen, que s'integren i que participen de l'educació dels seus fills en aquell nivell d'intensitat que consideren interessant. Després hi ha una cosa que nosaltres llegint documents que venien des de, com us deia, la UNESCO o de UNICEF, que com sabeu és la més alta organització mundial dedicada a les criatures, i és que plantejava que aquesta responsabilitat que nosaltres pensàvem tenia l'administració, resulta que no és que ho diguem nosaltres, és que la mateixa UNICEF ja ho dia que era responsabilitat dels governs arbitrar tota una sèrie de lleis, de polítiques i tot això adjuntar-ho amb tota una sèrie de recursos que feren possible una realitat com que l'educació infantil de 0 a 3 anys fos una realitat per a tota la població. També la xarxa d'atenció a la infància de la Comissió Europea marcava que ha de ser les administracions les que ordenen com se va a fer aquest tipus d'organització de la xarxa, perquè el que està clar és que aquesta xarxa que nosaltres demanem que se cree ha d'estar coordinada amb el sistema educatiu que seguirà a aquesta primera etapa de 0 a 3 anys, és a dir, no pot ser que cada escoleta de 0 a 3 anys faci el que crea convenient, sinó que han de tenir una programació que siga coherent en l'etapa posterior de 3 a 6 anys i, efectivament, després en tota la primària i en la secundària que va a continuació. Per tant, tots els centres haurien de seguir una mena de programa marc del qual no se'n podrien eixir, totes elles haurien de comptar amb uns recursos aproximadament equivalents perquè tots els xiquets tingueren la mateixa disponibilitat de mitjans i sobretot havia d'haver un control en el seguiment de que això realment estava fent, és a dir, no se deixava a la voluntat dels directors o de les cooperatives o dels organismes, perquè després un poc us comentaré com pensem nosaltres que ha de ser aquesta xarxa. No cadascú podia actuar a la seva manera, sinó que dins d'uns marges tots haurien de tenir una sèrie de normes a seguir i després la particularitat de cada centre ja s'establiria. Què és el que han de fer els xiquets de 0 a 3 anys? Els xiquets de 0 a 3 anys no han de treure la llicenciatura, perquè a més, com que sabem que és un període educatiu no obligatori, el que tampoc no podem fer és que aquells pares que per les circumstàncies que ells consideren no vulguin portar els seus fills a l'escola de 0 a 3 anys, perquè volen educar-los, perquè tenen disponibilitat, perquè pensen que volen disfrutar dels seus fills i la seva economia els ho permeta. Aleshores, aquestes escoles què han de ser? Han de ser fonamentalment un lloc de trobada amb altres criatures. Ha de ser fonamentalment un lloc on el joc siga l'element a partir del qual els xiquets aprenen. És a dir, l'eina de treball ha de ser el joc. Ha de ser un lloc on se potencien les capacitats dels xiquets, és a dir, si un xiquet té molta habilitat per el dibuix, que dibuixa, que allí no va a treure la carrera, senzillament va a estar bé, a passar el dia, a jugar amb els seus amics, a divertir-se d'alguna manera. S'ha de buscar per el benestar físic i emocional dels xiquets. És a dir, tampoc es tracta d'establir-los un règim disciplinari, sinó senzillament ha de ser un lloc de treball. Això és molt delicat perquè això realment fins ara no està regulat en el nostre sistema educatiu i per tant, per a no deixar-ho en mans de les improvisacions, s'ha de fer un bon estudi si realment la ILP s'accepta a tràmit, ha d'haver una comissió d'experts, siguin els que d'alguna manera determinin qui serà aquest model idoni per a dur a la pràctica totes aquestes coses. Malauradament, la nostra administració, l'administració valenciana, no ha demostrat massa sensibilitat per
fins a hores d'ara. En l'any 2008 va eixir un pla a partir del Ministeri d'Educació en el que plantejava el que s'anomenava el Pla Educa 3 i que era un pla que s'havia de portar com diria jo, amb la integració de les comunitats autònomes i el Ministeri. El Ministeri subvencionaria el 50% i l'altre 50% seria sufragat per les comunitats autònomes. En aquests moments s'ha començat a veure a la pràctica aquest pla de forma minoritària, tal com deia Sergi, però únicament amb les aportacions del Ministeri. El govern autonòmic no ha aportat ni una peseta a aquest projecte. En els diners que s'han aportat únicament se cobrien aproximadament unes 2.000 i pico places i farien falta 10 anys per cobrir la necessitat de places escolars que en aquests moments hi ha entre els xiquets valencians que estan en aquesta etapa educativa. Jo vos comentava abans el tema del xec escolar. En aquests moments, aquesta va ser la promesa que feu el govern valencià del xec escolar a les famílies. Això va provocar també que algunes escoles infantils pujaren el preu del cost de la plaça escolar perquè pensaven que com cobrarien del xec escolar, aleshores continuarien guanyant més. Clar, el que no van calibrar era que l'administració no anava a pagar el xec escolar i en aquests moments deu més de 15 milions i mig de pessetes als titulars per el concepte del xec escolar. La setmana passada hi havia les declaracions d'empresa d'alguns propietaris d'escoles infantils que diuen que no podien suportar el cost econòmic de no haver cobrat el xec escolar i que per tant el que farien seria en el primer rebut de gener, si l'administració no els havia pagat aquests diners, revertir el cost de la plaça escolar a les famílies. Això automàticament el que provocarà és que un nombre, jo crec que considerable de famílies donaran de baixa als seus xiquets, però no perquè no puguin pagar, sinó perquè no poden pagar i ells van matricular els seus fills en aquestes escoletes amb uns plantejaments que s'havia fet l'administració que després no s'han complit i per tant això jo crec que pot acabar provocant una crisi en el que seria la matriculació d'aquestes escoletes si l'administració no és que passa al pressupost de l'any que ve el pagament del xec escolar d'enguany i així fer efectiu el pagament. Això no és fàcil, nosaltres jo crec que s'hem plantejat un objectiu que és, jo crec que és molt optimista i molt esperançador en els resultats que pot aconseguir, però en principi és difícil perquè es tractaria en aquests moments de fer un mapa escolar de tot el País Valencià, veure en quina situació estem, fins a quin punt estan cobrint-se les necessitats de l'educació de sobre 3 anys per part de la iniciativa privada, per part d'aquestes escoletes que tenien concertat el tema del xec escolar i després també per part d'escoletes municipals. Hi ha ajuntaments que poden tindre d'alguna manera delegat la competència en el tema de l'educació infantil. Hi ha ajuntaments en què l'Ajuntament ha tingut més sensibilitat i té una escola infantil de la qual està fent-se encàrrec en el seu finançament. Això caldria fer tot un mapa, veure quines són les necessitats, fins a quin punt estan cobertes aquestes necessitats i fer un estudi. Nosaltres plantegem que, tal com apuntava Sergi, si resulta que hi ha centres d'educació infantil de 0 a 3 anys que volen d'alguna manera passar a formar part de la xarxa pública perquè ja han fet una inversió en un edifici i realment el que volen fer és d'alguna manera gestionar, poden arribar a un concert de la mateixa manera que ho fan els centres de primària i de secundària, d'alguna manera acceptar unes condicions de funcionament i aquest centre passaria a formar part de la xarxa pública perquè nosaltres el que volem és que a l'usuari li isca de baix la plaça escolar. A nosaltres ens és igual si hi ha una cooperativa de mestres o una cooperativa de pares que té en funcionament un tipus de centre d'aquestes característiques i vol acollir-se a la xarxa, per què no? És a dir, que a partir d'ahir, si ens admeten la tramitació, vindrà tot un procés d'estudi en el que hauran d'intervindre des dels arquitectes que estudien les escoles que ja comencen de 3 a 6 anys i que acaben en primària, veure les possibilitats d'adaptació i d'ampliació d'això estan. Centres municipals que estan fora de qualsevol tipus d'instal·lacions. Escoles privades que volen acollir-se al tipus de xarxa que nosaltres plantegem. És a dir, allà hi hauria, jo crec, una feina important a fer, però nosaltres
plantegem el 2013 com a l'any en el que caldria estar ja dibuixada tota aquesta xarxa i començar a funcionar com a mínim les primeres unitats d'aquesta xarxa que nosaltres plantegem. Per a dur-ho endavant, què necessitem? Doncs que ens recolzeu, que ens firmeu el plec de demanda que se comença a tramitar aquesta ILP i sobretot que ens doneu les vostres opinions respecte del tema, perquè ara estem d'alguna manera en la presentació de motius i l'esquelet d'aquesta hipotètica llei. Si ens l'admeten a tràmit, necessitem saber totes les opinions per a fer una llei que no és una llei que ens doni satisfacció a nosaltres, sinó que doni satisfacció a les necessitats dels usuaris. I per la meva part, res més. Me gustaría decir que con esta ILP lo que se pretende es que la política llegue a la ciudadanía y en especial a los más jóvenes que aún no pueden votar. Desde Compromís vamos a hacer política con y para la población y vamos a escuchar a la gente desde luego. Entonces, ahora nos gustaría saber vuestra opinión sobre la ILP y nos gustaría poder ayudaros en todo lo posible respecto a este tema y a otros temas si hace falta. Si tenéis alguna duda, ahora es el momento de preguntarla. ¿Alguien tiene alguna duda? Yo quería preguntaros a uno de vosotros, me da igual el que me conteste, si sabéis que las becas que dan el ayuntamiento, de 120 euros en concreto, ¿las dan a todo el mundo o las dan presentando unos requisitos? Sí. Eso sí que no sé. Aquí cada ayuntamiento es una cosa. Es que, como habéis visto, estoy de concejala en el ayuntamiento y sí que os puedo contestar un poco en esa línea. Las becas no se las dan a todo el mundo. Son ayudas de emergencia, no hay becas específicas de guardería, están dentro de un programa que se llama ayudas de emergencia. Son 120 euros lo máximo que se da a cada familia y tienen que aportar pues, toda una serie de documentación, la renta, pues, unos requisitos para saber a quién se da y a quién no. Apuntaba Sergi antes al principio el número de becas que más nos han dado este año. 43. Creo que eran 43 becas en este último trimestre. Han habido pues 25 denegadas de las solicitudes, porque hay mucha gente que ya sabe de un principio que no se la van a dar, entonces ni presenta la instancia. De acuerdo. Pues puede llegar, pues no sé, a lo mejor a la mitad de los niños o una tercera parte de los niños que están en guarderías, en escuelas infantiles que tenemos en estos momentos. Pero bueno, luego hay muchos que, aunque te den la ayuda esta de emergencia, no pueden aportar el resto de la cuantía que hay que pagar, 200 euros o lo que sea. Entonces, muchísimos padres y madres pues optan por que cuide, si tienen que trabajar, pues que lo cuide el abuelo, que lo cuide la abuela o la tía si la tienen en casa. De acuerdo. Más o menos. Muy bien, gracias. ¿Hay alguna pregunta más? ¿Quieres aportar algo? Sí, Vale. podría decir una cosa que... Ah, sí, ¿no? Vale. Y además fa bueno, que se'ns ha oblidat comentar que quantes signatures necessitem. Són 50.000 signatures en un període de 4 mesos, ja duem més o menys un mes, no, Esther? Doncs tenim 3 mesos pràcticament per a plegar les 50.000 firmes que després hauran de fer tot un control per les juntes electorals provincials. El que volem és aconseguir quantes més millor, primer perquè un percentatge sempre s'anulen perquè hi ha gent que no se'n recorda i firma 2 voltes o perquè no respon el municipi, doncs quan detecten un error en la firma s'anul·la la firma. Entonces, el nostre objectiu sempre és passar-se molt per de 50.000, a 60.000, 70.000, si podem més millor perquè també dona força a la presentació de la ILP de cara al tràmit de les conferències, que després és una llei més que entre els parlamentaris poden fer